Bon dia a tots. Anem avui a aprendre a aplicar etiquetes en el nostre correu per descongestionar una miqueta aquesta safata que tenim de rebuts, perquè tenim aquí un munt de correus sense organitzar. Val? Aquest és un correu d'un alumne fictici que està apuntat a un munt de classes de Classroom, per tant, té aquí moltíssim de correus. Segurament vosaltres no entendreu tants, però vos ensenyaré a organitzar-los. Fixeu-vos que jo ja n'he organitzat alguns i els vos ensenyo. Fixeu-vos que en anglès tenim aquí 49 correus de Naina Maria Rodríguez. A l'etiqueta de castellà d'Anna Manuela tenim aquí tots els correus que ens arriben des del Classroom d'Anna Manuela. Els de matemàtiques d'Anna Laura Mas ja estan aquí i els de tecnologia meus ja estan aquí. Molt bé. En canvi, encara tenim 281 correus sense classificar. Abans teníem 400 i pico, quan he començat a fer proves. Molt bé, anem a veure primer com estan aquests filtres. Anem aquí en aquesta rodeta, anem a configuració, i aquí a filtres i direcció bloquejades, aquí tenim els filtres que ja ha creat. Fixeu-vos que tots aquests 4 que tenen creats tenen aquestes característiques. He posat el nom que m'apareix en el correu, no vull que m'apareixi la safata d'entrada, que és el que m'interessa, descongestionar-la, i li aplico una etiqueta. Anem a fer això, aquí tenim les 4 que ja tenim, anem a aplicar-ho una altra. Anem a rebuts i anem a crear una etiqueta, per exemple, per la Susana Romero. D'acord? Venim aquí, fixeu-vos com està escrit, Susana Romero. Primer de tot, fixeu-vos que el correu del qual ve és un no reply amb uns números molt raros del Classroom. Per tant, no podem utilitzar el correu per filtrar el correu en el qual ens envien les coses. Per tant, utilitzarem el nom de Susana Romero. Venim aquí, configuració, filtres. Anem a crear un filtre. Venim aquí baix, anem a crear un filtre. No vull que sigui de quin correu m'arriba, perquè era un correu estranyíssim, sinó vull que tot el que contengui la paraula Susana Romero, crearé una etiqueta. Crear filtre. No vull que m'apareixin les safates d'entrada, per tant, marc saltar recibidos i anem a aplicar-li una etiqueta. Les etiquetes només tenc anglès, castellà Manuela, Laura, doncs anem a fer una nova etiqueta i anem a posar matemàtiques Susana. Ja tenc l'etiqueta creada. Vosaltres posareu matemàtiques primer d'ESO, tercer d'ESO, el que sigui. D'acord? I jo senzillament matemàtiques perquè és el vostre curs i ja està. I fixeu-vos, tenc 46 correus i sempre clic aquí, aplicar el filtro també. Aquest el clicam, el almenys no mos apareixi aquí un numeret, perquè a vegades tarda. Marcam aquesta, fixeu-vos què fa? Salta la safata d'entrada. Aplica una etiqueta, per tant se me'n va a una etiqueta que he creat. I ara ho aplica en els que ja he rebut, que eren de na Susana, i me'ls enviarà a la seva etiqueta. Crear filtre. Teníem 280 i ara en actualitzar-se, tenim aquí els de na Susana, veus, ja només tenc 251 i a na Susana tenc els 29 de na Susana ja organitzat i ara ja només me queden 251 sense organitzar. Anem a fer una altra. Venim aquí, per exemple, la Begonyalera. Anem a crear una etiqueta perquè tots els de la Begonyalera se me'n vagin. Vinc aquí, configuració. Molt bé, creem un filtre. I ara, conté Begonyalera. Creem el filtre. Aquí he de marcar 3 coses. Salt de la safata d'entrada, aplico una etiqueta que no la tenc creada, per tant, nova etiqueta. Vale? Aquí, biologia i geologia de na Begoña. Creem. I
Aplicam el filtre a lo que ja tenim. Marcam 3 coses. Cream filtre. Aquí tinc la de biologia. I fixeu-vos que he passat en els rebuts de 251 a 206 i ja tenc els de na Begoña aquí. Tots els de na Begoña, que en tenc 45, els de tenc aquí. Anem a fer una altra. Rebuts. Aquí tenc els de Nana Maria Rodríguez, però aquí ja tenc un d'anglès que és de Naina Maria Rodríguez. Si me venen del Classroom, m'arriben amb Aina Maria Rodríguez i els que ell envia en el seu correu, sense passar pel Classroom, són Ana Maria Rodríguez. Anem a crear una etiqueta per aquests, afegir-los en aquells d'anglès. Venc aquí, com sempre, rodeta, configuració, filtres, i anem a crear un filtre. I en aquest cas ha de contenir Ana Maria. Cream el filtre, ho matem de la safata. Etiqueta, ja la tenc, aquesta d'anglès. Perquè en aquesta d'anglès hi haurà els correus que me venen des del Classroom de Naina, que venen com a Aina, i els que m'envia ella directament, que venen com a Ana Maria, perquè no està configurat igual els dos correus, els noms dels dos correus. Tenim 11, aplicam en els que ja tenim, d'acord? Sempre o matem de la safata d'entrada, una etiqueta la cream o utilitzam una que ja tinguem i l'aplicam en els correus que ja estan. Cream filtre i quan s'actualitzi, ja s'ha actualitzat, en els d'anglès tenim els de Naina i els de Nana Maria i ja només en tenim 196 sense organitzar. I aquí podríem continuar en cada un d'aquests. Fixeu-vos que cada vegada que en faig un, me va minvant els que tenc sense organitzar de la safata d'entrada perquè els elimino i els pas a la meva etiqueta. D'acord? Anem a fer-ne una més i acabam. Vinga, anem a fer els de n'iris. D'acord? Doncs vinga, venim aquí. Configuració. Filtres. Cream un nou filtres. Conté les paraules iris. Cream el filtre. Saltam rebuts. Aplicam una etiqueta. No la tenc. Per tant, aquí posarem física i química iris. Cream. Aplicam. Restringim en els que, vull dir, llevam ja els que ja tenim. Cream filtre. Només n'hi ha 4, per tant, me baixaran només 4. I fixeu-vos que tenim aquí, totes encara no s'ha actualitzat. Ara ja estan. Vale? 3 sense llegir. Veus que aquí m'apareix un 3 perquè estan 3 sense llegir. En tenc 4 que s'està llegint, no m'està avisant. Si jo els llegís tot, fixeu-vos. Venc aquí, marcar com ho leído. Fixeu-vos que aquí, a l'etiqueta, aquí de vora no m'apareix cap número perquè els tenc tots llegits. Si m'apareix un número és que m'està avisant que tots aquests estan sense llegir. Fixeu-vos, anglès. Anem a marcar-los tots. N'hi ha 93, però bueno, anem a veure aquí. Marcar com ho leído. D'acord? I bueno, fixeu-vos que ara ja només en tenc 11 sense llegir. Tots els altres ja els he llegits. I aquí podríem fer igual. D'acord? Aquí, tecnologia. Anem a llegir-los tots. N'hi havia 47, però que alguns ja els havia llegits. Doncs fixeu-vos que ja no en tenc cap sense llegir perquè no tenc cap numeret. D'acord? Física i química els he llegit tot, tecnologia els he llegit tot, i d'anglès només me queden 11 sense llegir, que no són d'aquests primers, sinó que deuen ser d'aquest d'aquí. Fixeu-vos, venim aquí, marcat com a llegit, i fixeu-vos que ja no tenc cap numeret anglès perquè me'ls he llegit tots. Biologia encara me'n queden 45 per llegir i així tot.
Quan no tinc cap numerat vol dir que estic al dia i que ho he llegit tot. Vale. Inconvenient d'això. Com que no m'arriben a la safata d'entrada, no m'avisaran el mòbil de que m'ha arribat un correu. És l'únic inconvenient. Però ja sabeu que cada dia ara reviseu els correus. Per tant, l'únic que heu de fer és obrir el correu i mirar quin vos han enviat. Ja vos dic, l'únic inconvenient és aquest, que com que no vos arriben a la safata d'entrada, no vos arriben al mòbil que heu rebut aquest correu. Si voleu que vos arribi, l'únic que heu de fer és no marcar la primera casella, que era ometre de la safata d'entrada. Jo sempre els omet, però bé, vosaltres això ja és cadascú que decideixi. Si no, els atendreu a dos llocs. Els atendreu a rebuts i els atendreu a l'etiqueta. Atendreu el correu en els dos llocs. Però aquí vos avisarà de quants en teniu sense llegir de biologia i a més els atendreu seleccionats. Els atendreu tots aquí, no haureu d'anar cercant per dins el correu on estan els correus de la Begoña. D'acord? Espero que vos sigui útil i que l'utilitzeu. Moltes gràcies.